L'empresa d'inserció Ecosol neix a primers dels 90 al barri de Font de la Pólvora com una nova forma d'acompanyar les persones cap a la feina. Aprendre a treballar treballant és l'objectiu que tenim a les empreses d'inserció. Posar ja les persones en el lloc de treball perquè a partir d'aquí puguem aconseguir la millora professional necessària per trobar una feina. Els nostres valors és posar la persona en el centre, l'economia que dona sentit al treball, que valora la feina que fan les persones. Les persones ens arriben a l'empresa d'inserció a través dels programes socials de Càritas Diocesana de Girona i a l'empresa d'inserció comencem l'acollida confirmant en quin sector d'activitat vol treballar la persona, el que diem el diagnòstic inicial. I a partir d'aquí ja li definim el centre de treball en el que desenvoluparà la seva feina. El principal èxit d'Ecosol són les persones, les històries de superació i d'esforç que vivim cada dia en els nostres centres de treball. Aquest és el principal valor, la riquesa que generen les persones a través del seu propi esforç.